que el temps anunciava pluja i, de fet, han caigut algunes primeres gotes a primera hora d'aquest matí, la Fira d'Espàrrecs s'ha inaugurat avui sense problemes. Una fira que, a més, durant tot el dia el temps ha aguantat i la primera jornada ha fet que estigués plena de gent. Com sempre, l'alcalde i el president de la cooperativa agropecuària han estat els encarregats d'inaugurar aquesta Fira d'Espàrrecs i ho han fet acompanyats de la consellera de Justícia, Montserrat Tura. La inauguració de la 57a Fira d'Espàrrecs de Gavà ha comptat amb la presència de la consellera de Justícia, Montserrat Tura, que abans de tallar la cinta ha visitat l'Ajuntament per saludar l'alcalde i els regidors. Tura també ha signat el llibre d'honor de la ciutat i ha estat obsequiada amb un lot d'espàrrecs de Gavà, sens dubte els protagonistes d'aquest cap de setmana. Tot seguit, la comitiva municipal i la consellera s'han dirigit cap al recinte firal per presidir l'acte inaugural de la fira. El protagonista, però, ha estat un nen que ha tallat la cinta per donar un tros a l'alcalde, un altre a la consellera i un darrer al president de la cooperativa agropecuària de Gavà. Plegats han pogut entrar a la carpa agrícola i admirar els treballs de pagesos i pageses, que enguany s'han tornat a superar, establint un rècord de participants. Bernadó ha anat explicant a la consellera les característiques de l'espàrrec de Gavà i tot el treball que suposa l'elaboració de les paneres artístiques i de verdures. Tura, Bernadó i Joaquim Balcera han fet els tradicionals parlaments dirigint-se als nombrosos visitants que ha tingut la fira des de primera hora. La comitiva s'ha dirigit després a la mostra comercial i a l'espai dedicat a la fira en família, on la consellera fins i tot ha pres a fer un manat d'espàrrecs. La mostra de cuina ha estat la darrera parada, un esdeveniment que arriba ja a la 7a edició i que ha tornat a plegar un bon grapat d'establiments dedicats a la restauració. Una mostra on es poden tastar deliciosos plats elaborats pels cuiners i cuineres de la ciutat i que tenen com a base l'espàrrec. Hem arribat a batre aquest rècord de participació i a tota la ciutat que podem tenir aquests dies la fira, de la nostra tradicional fira d'espàrrecs a Gavà, de la mostra gastronòmica, i que tots esperem que el temps ho respecti i podem gaudir d'aquests dies a la nostra ciutat. Fonamentalment el que és espectacular i el que deixa per sempre més una empremta difícil d'oblidar és tot el tema de l'agricultura, dels productes d'horta i especialment dels espàrrecs. Això dels espàrrecs no s'oblida fàcilment després d'haver vingut a una fira d'aquestes. Quan una ciutat fa una fira, el seu objectiu últim és que la gent la vegi, l'admiri i en porti un concepte molt bo perquè l'any vinent pugui tornar a venir. Jo crec que en la fira d'enguany crec que aquests objectius s'han aconseguit. La inauguració de la 57a Fira d'Espàrrecs de Gavà ha culminat amb un acte a la sala de plens de l'Ajuntament, on l'alcalde, la consellera, els regidors i els representants de diferents entitats de la ciutat han pogut brindar per l'èxit d'aquesta edició i de totes les que vindran.